Hola a tots, avui venim a presentar la Sense 7. És una motxilla, o és una armilla millor dit, és una armilla que pesa 90 grams, és una armilla que compta amb 8 butxaques, que està pensada, òbviament, pel trail running. Però anem a entrar en matèria i anem a explicar una miqueta com està feta i què ens aporta el fabricant Salomon amb una motxilla com aquesta. La primera cosa que hem de tindre en compte és que està muntada de tal manera que ens ajusta perfectament. Està feta amb uns materials, amb unes licres que es diuen Lycra Power, que tenen molta memòria, que tenen molta capacitat de tornar a la forma original i que això fa que ens quedi adaptat completament al nostre cos. L'altra cosa que volia destacar és que munta unes àrees completament transparents. En aquest tipus de motxilles ja no podem portar res literalment a l'esquena. Està pensada per portar, com he dit abans, com una mena d'armilla, però sí que incorpora detalls interessants. Li donem la volta i us els ensenyo. La primera cosa que és molt evident és que a la part frontal, com ja ens tenen acostumats, munten els seus bidons tous, són completament comprimibles. La idea és que vagin perdent volum a mida que els anem buidant. En concret en porta dos i són de mig litro cada un. A més, porta la seva butxaca amb l'allotjament específic per muntar-la. Què més podem trobar? Doncs podem trobar, per exemple, que a la part frontal, a la part alta, munta dues butxaques. Aquestes dues butxaques, una en cremallera i una altra sense cremallera. Jo, en concret, a la de cremallera, per posar-vos un exemple, he posat el meu mòbil i cap perfectament i a més queda molt ben agafat. Més detallets, a la part baixa, en aquest cas, podem portar un paravent, ens cap perfectament, i a modo de detall, a l'altra butxaca jo he muntat una pila de gels perquè us feu una miqueta la idea de la seva capacitat. Què té de particular aquest tipus de butxaca? Té la capacitat de ser molt elàstica, de manera que qualsevol cosa que posem a dintre quedarà completament agafada. A més, tenim dues butxaques laterals en cremallera, molt generoses, molt grans, també fetes amb material elàstic. Jo he posat un frontal també a modo d'exemple. 90 grams de motxilla amb el sistema SensiFit, això se m'oblidava explicar-vos-ho, ja ho sabeu que és el sistema que fa que reparteix el pes per igual al nostre cos, feta, òbviament, 100% amb materials sintètics per afavorir molt la transpirabilitat i ideal per a aquella gent que voleu fer curses de fons on us obliguen a portar 4 requeriments i voleu portar molt i molt poc pes, d'acord? Aquí la teniu presentada, la Sense 7. La veritat és que és un golaç. Ens veiem i fins una altra.